Això era, ja fa alguns anys, un poble que tenia xavals, com tots els pobles tenen, un poc endreçerets, feien algunes endrecetes. I les endreces d'ells era simplement anar i, per exemple, sentint que ahir a la pujada al cementeri n'hi ha una perera que fa unes peretes tan bones i els xavalets anaven a collir peres a dir, ai, que bons estaven. Mira, ara, ahir, en el tros, n'hi ha un embercoquer que fa uns embercoquers tan bons i tan maurets que dona gust de menjar-te'l. Però els xavalets anaven i s'empapaven 4. O sigui, i aquestes eren les diverticions dels xiquets, dels xavalets d'entonces. Però n'hi havia en un poble un home, llaurador, que li deien Batiste, però li deien un sobrenom, que li deien el tio Pata. I aquest home era molt jeferós. El que feia ell era el millor que n'hi havia, el millor bancalde, també el coquès era d'ell, el millor bancal de melonar que es feia era el d'ell, o sigui, tot el millor era el d'ell, estava obsessionat per ell. I n'hi havia, s'ajuntaven en un bar, anaven allí fent la partideta, el truc, i tot això s'ajuntaven. I n'hi havia uns xavalets que anaven a escoltar a aquests vells el que dien, a enterar-se de les cosetes que es parlaven. I jo també va fer aquest any el tio Pata, va fer un any el melonar. I dia que va fer un melonar, dic, tinc un melonar de categoria. I tu, aquest melonar, escolta, era espai perquè m'han dit que en el poble del costat ja se n'han birlat algun. Bueno, que intenten vindre el meu, que intenten vindre. Tinc una caseta allí, una xavaleta que m'ha fet, i totes les nits, o quasi totes, vaig a tindre cuidado del melonar, perquè saps? No... Ai, tu ves en cuidado que... I aquests xavalets, que n'hi havia 2 xavalets allí, un li deien Joan i l'altre Arnau, i escoltaven el que es comentava. I una vegada el Joan li va dir a Arnau: Este home que s'ha cregut? Este home és molt xulet. Vols que un dia anem al seu bancal i li fem agarrar una bona pantalonà? Sí. Bueno, així no ho vam fer. Resulta que una nit que feia una foscor de por, una mala nit, els vam proposar els dos i el major, el Joan, li diu a l'Arnau: Esta nit no n'hi ha lluna, és la nit ideal. Vols que jo agarre un llençol blanc i 2 ciris? I jo un llençol negre. Bueno, ja així no ho vam fer. Perquè resulta que el tio Pata tenia justament el melonar al costat del cementeri. I feia una miqueta de repunt. Però ells així no ho van fer. Un va agarrar un llençol negre i l'altre un llençol blanc. I quan el tio Pata i els amics estaven en el bar, li van dir als amics: tio Pata, no es queda a fer el truc? Dic: no puc, que me'n vaig a tindre cuidado del melonar allí en la barraqueta. I estos van sentir i el Joan li va dir a l'Arnau: Anem a seguir el tio Pata. Anem a pegar-li un bon susto i s'enterarà. Vinga, entonces vam pujar dalt, quan el tio Pata se'n va anar, que ja sabien que estava dins la barraqueta, se'n van anar els dos. El Joan va agarrar un llençol blanc i 2 ciris i se van pujar cap amunt. I quan van veure que n'hi havia una llumeta dins la barraqueta, ells se n'entren i Joan va pujar dalt de la paret del cementeri i l'Arnau per baix. I anaven dient: Alma en pena. Soy la muerte y busco a Pata. Bueno, i en això el tio Pata ha guardat, el que va sentir això. Sí, algú va per mi. I va apagar la llumeta. Diu: m'ho pareixen a mi o és que jo he sentit? Vaig escoltar una altra vegada més a veure si és el que ha sentit o no és.
Alma en pena. Soy la muerte y busco a Pat. Ahí, la barraqueta està. Aguarda't, que va sentir la barraqueta està. S'alça en un bot. Tomba mitja barraqueta i escapa a córrer. Cara avall, el poble, cara avall. Però traient fum. I se'n van anar a casa i en sentir res ningú es va gitar. Es va gitar, va tapar cap i tot. I la dona li diu, Batiste, te'l passa alguna cosa? Diu, no. Diu, Batiste, no, és que pensa que m'ha constipat. Pensa que m'ha constipat i tinc algo de calentura. Claro, estava amb el cap tapat i tot i diu, no era per la calentura, era perquè estava cagat de por. Claro, i el sant demà, quan va passar per la nit, el sant demà, la va agarrar i se'n van al bar. Bueno, antes Joan i Arnau van entrar al melonar i es van empapar el millor meló que tenia. I el sant demà, és quan se'n van anar al bar, i li diu, ja, tio Batiste, això com és que ja no s'assoma més, allà fa dies que no va allà al melonar, diu, oh, és que es veu que li vaig pegar una mala rella i no va molt bé. Clar, ho dia això perquè estava cagat de por i no volia assomar-se més al melonar. I la qüestió és que Joan i Arnau i els amics pujaven quasi tots els dies i es papaven un meló. I conte contat ja s'ha acabat. Esperem que vos hagi agradat. Bona nit.